L'Assemblea Nacional Cubana ratificarà avui el nomenament de Miguel Díaz-Canel com a president de Cuba. El general Raúl Castro, de 86 anys, s'acomiada en una jornada històrica de la presidència que va rebre del seu germà Fidel. S'espera que Díaz-Canel pronunciï el seu primer discurs com a líder de Cuba després de 60 anys de castrisme. El relleu no implicarà canvis polítics i serà tutelat pel Consell d'Estat i pel Partit Comunista, que continuarà dirigint Raúl Castro. La Casa Blanca ja ha dit que mantindrà la política de restricció del comerç cap a Cuba amb aquest nou president.